Bé, bona tarda a tots i a totes. Gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda amb aquest temps de tardor, que a vegades costa aixecar-se del sofà o quan un plegui té ganes d'anar a casa i tot i així esteu aquí acompanyant-nos en aquesta taula rodona que du per títol Parlem d'esport al Pirineu. Aquesta taula s'emmarca en un conjunt d'activitats que estan programades sota aquest logo, sota aquest projecte més gran, que és Pirineu Català 2023, Comunitat Europea de l'Esport. I els companys que han organitzat tot això, si els seguiu, fa uns dies que estan fent una ruta per totes aquelles comarques que s'han fet seu el projecte i s'hi han volgut implicar, i en aquesta ruta avui fan parada aquí al Solsonès, aquí a Olius. L'objectiu d'aquesta taula rodona és poder posar el focus, poder fer una fotografia més o menys real de com es viu l'esport a la nostra comarca, sempre veient-ho des d'aquesta perspectiva de Pirineu, i ho farem compartint l'experiència tant d'empreses com agrupacions o persones a les quals l'esport té un pes molt important en el seu dia a dia o fins i tot és el fil conductor de la seva activitat econòmica. Abans d'entrar en matèria, però, donem pas a l'alcaldessa del municipi, la Marta Comitre, i el president de la Fundació Catalana de l'Esport, en Pere Sust, perquè ens doni la benvinguda. Doncs hola, bona tarda, benvinguts a tots. Donar les gràcies des de l'Ajuntament per aquest acte que avui es fa aquí al nostre municipi, que estem molt contents d'acollir, i que tot i que és un municipi petit tenim ganes de fer moltes coses i esperem que aquesta sigui la primera de moltes. Passo la paraula al senyor Pere Sust, que ens explicarà. Sembla una mica res d'una cosa. No, Bé, no. Ja sabeu que el projecte de la Comunitat Europea de l'Esport és un projecte que se'ns atorga des de Brussel·les, des de l'Associació de Ciutats Europees de l'Esport. El teniu aquí, ACES, és el que figura. És una entitat reconeguda per la Unió Europea i també reconeguda per la UNESCO, en la mesura que també ells treballen a tota Amèrica i a la part de Mig Orient, per dir d'alguna manera. Bé, aleshores nosaltres en el seu moment vam promoure amb els 10 consells comarcals del Pirineu, que són, ja ho sabeu, però jo els diré, des de la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça, el Pallars Jussà, el Pallars Sobirà, el Solsonès, que és on estem, l'Urgell, també el Berguedà, la Cerdanya, el Ripollès i finalment la Garrotxa. Jo sempre dic que la Garrotxa potser és el menys Pirineu de les 10 comarques, però forma part d'aquest grup que va recolzar la candidatura en el seu moment i que se'ns va ser atorgada el passat mes de desembre al mateix Brussel·les, a la seu de la Unió Europea. Bé, nosaltres també vull destacar que hem tingut el suport de les diputacions afectades, la Diputació de Lleida, lògicament, que és la que té més comarques afectades, la Diputació de Girona i finalment la Diputació de Barcelona. És evident que tot aquest projecte, i evidentment la Generalitat, amb les seves dues vessants, la vessant esportiva i la vessant d'exteriors. Tenint en compte que, per exemple, aquesta sessió es fa en streaming i aquesta sessió s'enviarà informació de la mateixa. Si hi ha alguna cosa ja la reclamem. En el sentit que tots aquests actes els enviem a FES Europa, a Brussel·les, perquè senzillament en tinguin coneixement les 500 entitats de tota Europa que formen part d'aquesta associació. Per tant, 500, veieu, ja pagar 500 entitats que recolliran les vostres opinions. Bé, un dels objectius que perseguim amb aquestes xerrades, amb aquestes trobades, amb aquestes taules rodones, és senzillament posar sobre la taula els problemes que tenim al Pirineu, que no són pocs, com sabeu, vosaltres ho sabeu millor que jo. Les dificultats, o com penseu que es tenien que afrontar les dificultats,
ja sé que vosaltres moltes vegades tots tenim la tentació de dir això ens ho pagui l'Ajuntament, ens ho pagui la Generalitat, ens ho pagui... Però tots sabem, els catalans ho sabem prou bé, que no tenen duro. I que per tant, tots els respectes. I aleshores fan el que poden, però no poden fer més. Vol dir, si Catalunya és on està, és gràcies a la gent que l'hem fet, la gent que el continuem fent i la gent que el tindrem que continuar fent. Per tant, totes les iniciatives que tinguem per tirar endavant és el que valdrà, en definitiva. No esperar ordres de ningú, sinó ser nosaltres mateixos els que tirem endavant. Els projectes ens semblen possibles, factibles i sobretot això. Bé, no voldria acabar sense agrair-vos l'alcaldessa i en definitiva l'Ajuntament per deixar-nos aquesta sala per poder fer aquest acte de parlar de l'esport. També que tots prenguem bona nota del que aquí es parli. També dir una altra cosa que m'agradaria dir, és dir, el Pirineu és una zona que de 163 municipis, però 83 municipis no tenen una mala botiga, un mal caixer automàtic, no tenen res de res. La gent que viu és gent gran, sense possibilitats, moltes vegades dificultats per comprar, per menjar, etc. Ho sabem, jo he viscut a pròpia persona més d'un municipi i aleshores crec que jo sempre dic que l'esport pot ser una eina, no l'única, però una eina perquè la gent que viu al Pirineu i que estem cofois d'estar aquí, d'estar en un paisatge tan meravellós que tenim, doncs que senzillament d'això, mitjançant l'esport, mitjançant qualsevol activitat que respecti la natura, etc., hi puguem viure, hi puguem arrelar les nostres famílies, tot el que sigui possible. Bé, res més, moltes gràcies, bona trobada i que sigui profitosa per tothom. Això és el que voldria. Moltes gràcies. I ara sí, sense més dilacions, donarem pas als ponents que avui ens acompanyen per compartir la seva experiència. En primer lloc, demanaríem que ens acompanyés aquí dalt l'Albert Nadal, la Mari Gil, en Jordi Cuelles, en Fidel Badia, en Jordi Viladrí i en Jordi Caritat. Seieu com us sentiu més còmodes. Ara la Laia col·locarà els cartells, així no ens perdem. Bé, aquesta taula rodona l'hem plantejat que anirem fent un seguit de preguntes a cada un d'ells per poder aprofundir en la seva experiència i que comparteixin amb nosaltres una mica la seva visió. I si al final algú li ha quedat alguna pregunta o vosaltres mateixos dieu, ostres, creiem que és interessant aprofundir en algun àmbit que no s'hagi tractat, sentiu-vos plenament lliures de comentaris. Si algú del públic igual té alguna inquietud que vol compartir, donarem pas. Començarem amb l'Albert, serà el responsable de trencar el gel i en aquest cas ho farà com a director de l'estació d'esquí nòrdic de Tuixén-l'Avança. Ara ens parlava en Pere que el Pirineu és una oportunitat perquè la gent hi arreli el seu projecte de vida. Vosaltres teniu una estació d'esquí que potser és la que té menys característiques d'hivern, si la comparem amb la resta, però tot i així ho reinventeu i això no és cap obstacle. Què creus que porta el territori més immediat que estigueu allà com a estació d'esquí oferint tots els serveis i el dinamisme que oferiu? Bé, primer de tot, bona tarda a tothom. Tal com has dit, estem situats en un punt una mica despenjats del Pirineu, diem mal dit, crec, però Pirineu, i estem en una situació de canvi, no? Des de fa uns anys la cota de neu va pujant, les temperatures mitjanes a l'hivern van pujant, les precipitacions van disminuint, i això
ens fa veure que l'esquí de fons en aquest cas, o la pràctica de raquetes, o tot relacionat amb la neu, doncs cada any durarà menys. Tot i que hi haurà anys que potser es revertirà, però la tendència és que cada vegada hi hagi menys neu o si estigui menys temps l'equinoccial. No tenim tan clar que les precipitacions disminueixin, perquè si no el problema no serà l'esquí sinó la resta de coses, però sí que aguantar la neu a muntanya serà més complicat, no? A causa de l'augment de la temperatura. Llavors hem de pensar coses o activitats que ens treguin una mica del que és la neu, no? No pensem tant en fer activitats fora de temporada d'hivern, sinó realitzar activitats que les puguem realitzar tot l'any. Si hi ha neu, esquiem. Si no hi ha neu, puguem realitzar l'activitat que prèviament estava prevista per l'estiu o primavera. No és qüestió de tornar a entrar en l'error de fer un esport només de temporada, no? No podem esquiar, doncs fem esports d'estiu, no? Error. Hem de mirar de fer uns esports que es puguin practicar durant tota la temporada. Això creiem que és algo important, si no tornem a caure en el parany de centralitzar molt l'activitat en un període curt de temps. I això implica que la gent els costi d'instal·lar-se en el territori, els costi de veure un futur clar visquent allà i poder-hi treballar tot l'any. I la idea és fer activitats regulades, sobretot pel perill de destruir la zona on estem, no? El Pirineu català està molt proper a les grans ciutats, en poca estona hi arribes, i a les grans ciutats hi ha molta gent, i som capaços de destruir en poc temps tot un entorn o tota una zona que fins ara s'ha mantingut força verge. Llavors, crear unes activitats ben regulades i sobretot acompanyades, les persones puguin estar acompanyades de gent que sàpigui desplaçar-se i moure's per aquella zona, per el que és la natura, respectant tant la natura, els arbres, la vegetació, com els animals, creiem que és bàsic, per no fer una cosa que ens duri 4 dies, que llavors ja no valgui ni la pena de pujar-hi. Podríem dir que la fórmula secreta potser és combinar, desestacionalitzar amb aquesta transformació positiva, preservant l'entorn natural que teniu, aposteu per aquí? Sí. De fet, l'esquí de fons i les rutes amb raquetes sempre s'han caracteritzat per un respecte especial per la natura, no? O un desplaçament per la natura sense afectar-la, no? Llavors, totes les activitats que creiem o que creem per tot l'any haurien de seguir la mateixa línia per poder mantenir aquest entorn i poder dir que me'n vaig a un lloc que està com està bé. No per sentir-me com a casa, a la ciutat, sinó per integrar-me a la natura i formar part del que realment som, no? I en realitat som natura, no? I ens estem allunyant molt del que som i aquí és on xoquem directament amb la resta de coses que són natura. I creus que la vostra estació d'esquí, tota l'activitat que es mou al voltant, que en aquest cas ja has dit, no? Que voleu intentar estirar-la perquè es pugui dur a terme tot l'any, és una mica el pal de paller on s'articula molta de l'activitat econòmica del municipi? O dit d'una altra manera, si l'estació no hi fos, hi hauria molts danys col·laterals a nivells de cases de turisme rural, restauració, oportunitats per gent jove que es pugui quedar aquí? Sí, directament l'allotjament i el que és la restauració, però indirectament afecta la població jove sobretot, perquè la població gran ja hi és al territori, ja estan, molts estan jubilats, no necessiten tenir feina, però si la gent jove es vol instal·lar o vol continuar vivint allà, necessita una feina continuada, no una feina de temporada. I aquí és on l'estació vol intentar allargar el treball d'aquesta gent durant tot l'any. I si no hi ha neu, igualment, poder realitzar activitats a la temporada d'hivern. I aquí és on s'ha de pensar molt bé quines activitats
es fan, que es puguin realitzar tot l'any i que no tornem a estar Ens pots fer algun spoiler d'alguna que tingueu entre mans o encara està tot molt a les beceroles? Bueno, en realitat la gent el que vol és sortir a muntanya per sortir amb seguretat, no? Saber per on ha d'anar i tornar a casa sa i estable. Llavors, la idea és que la gent pugui fer rutes de muntanya amb un viatge i que puguin estar segurs a la natura i puguin aprendre a com moure's per la natura. Si algun dia hi volen anar pel seu compte, sàpiguin com ho han de fer, no? Però prèviament, donar-los un coneixement, ja que a l'escola no es fa, de moment no s'insisteix prou en com s'ha de respectar l'entorn, doncs intentar fer una segona escola, no? A la gent sobretot de ciutat, i que aprenguin a moure's per aquell entorn sense fer-lo malbé. I a partir d'aquí anar fent escola, no? Anar fent xarxa, no? Anar fent xarxa, sí. Ara et demanarem que et canviïs de barret, val? Donarem molta feina en aquesta arrencada. Ara ens parlaves com a director a l'estació d'esquí i et demanem que ho facis com a part activa del Tour de l'Or, que segurament a xarxes o hi heu participat o teniu algú que n'ha pres part. Explica'ns doncs sobre aquesta iniciativa postpandèmia, perquè vam passar d'estar tancats a casa, de cop i volta tothom fer rutes, a seguir-vos i en aquest cas heu fet xarxa molt de pressa sobre aquesta iniciativa. Si em permetreu, ho llegiré paraules textuals del David, que és el que va muntar tot aquest merder, que m'ho acaba d'enviar fa poc més de mitja hora, però va molt relacionat amb el que dèiem, no? El fet de sortir però saber com sortir i com ajudar el territori a que tot això es pugui tirar endavant, no? La pregunta seria quin impacte podríeu dir que ha tingut en el territori. Doncs la valoració sobre l'impacte de Tour de l'Or sobre el territori és molt positiva. Per començar, hem pogut ficar al cap de la gent la necessitat de ser solidaris, empàtics i responsables amb el territori. No pot ser que la gent que vagi amb bicis de milers d'euros no faci un trist cafè pels pobles que passen en ruta. A Tour de l'Or, com més gasto facis, millor. No hi ha inscripció. L'únic que es demana és que a la gent es faci despesa al comerç local. Això va una mica lligat, de fet, amb el que heu dit des del començament. Els participants han agafat amb ganes el missatge i amb les dades d'aquesta darrera edició podem dir que l'impacte econòmic generat pels ciclistes sobrepassa ja la xifra de més d'1 milió d'euros. No està malbé. Més enllà de l'econòmic, ens quedem amb que la gent ha descobert un territori molt desconegut per la pràctica del cicloturisme i estem segurs que aquestes xifres sobre el territori es mantindran durant anys. Hi havia una altra pregunta? Sí, si vols. Ara els demanàvem això, no? Primer, aquest impacte, a més ens l'heu comentat amb xifres, vull dir que a vegades és un recurs que quan tires endavant iniciatives, fins que no veus els quartos que deixen els llocs, la gent s'ho mira una mica amb recel i en aquest cas ho teniu comptat exactament. Serà bo d'aquí uns anys poder veure l'evolució i com ha crescut això i segurament aquesta gent que ve per primera vegada fent aquestes rutes en bicicleta és gent que probablement després torna en família o torna en altres moments, acompanyat, i és com aquest turisme de qualitat a dos temps. I la clau és que aquest projecte ha tingut molt en compte la gent del territori i el comerç del territori. Això per mi i per ells és la clau. De fet, la segona pregunta anava en aquesta línia, de dir si l'èxit precisament d'aquesta iniciativa és per ser piteus i per haver-lo sabut estendre en aquesta zona, amb aquest paisatge i aquest entorn tan singular, o si aquesta mateixa iniciativa en un altre punt de la geografia creieu que hauria pogut tenir el mateix impacte. Ella em contesta per què no. Al final el que promovem és ben senzill, dinamització del territori a través del suport al comerç local. Està clar que aquí tenim un territori invasible i això segurament ha estat clau en què el projecte arregli, però pot funcionar perfectament a altres llocs. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Albert. Ara et deixem descansar una estona, però et convidem a prendre nota i si després vols tornar a intervenir, doncs et donarem pas. I ara canviem, parlàvem potser de l'esport des d'una visió més empresarial, projecte de negoci, relat al territori, i ara ho anem a fer des d'una perspectiva molt personal i individual, i ho fem de la mà de la Mavi, esportista de trail running,
En el teu cas hi ha una circumstància personal, que és que vas superar una malaltia i ara estàs a tope recorrent el Pirineu i totes les curses que es planten per davant. Creus que el fet d'haver crescut i nascut en un entorn com el Solsonès és una cosa que ha fet que et llencis a la piscina amb aquest tipus de disciplines esportives, o la Mavi, si hagués nascut a Barcelona, també hauria tingut aquest poquet de muntanya i de Pirineu? No, evidentment, jo sempre dic que, no sé, ho he dit una frase que jo estic en el trail running gràcies al càncer, no? Però gràcies al càncer perquè jo vivia a Barcelona, tenia una feina normal, anava al gimnàs com la gent de Barcelona, feia esport però a lo just, i amb 30 anys em van diagnosticar un càncer. Em vaig venir aquí a Solsona perquè m'havien de cuidar, tota la pesca, casa de la meva mare, tot el rotllo, i quan em vaig recuperar al cap d'un any i així vaig tornar a Barcelona. Ostres, llavors, quan passes una circumstància així, canvia tantes coses, la manera de veure la vida, encara no entraré en aquests rotllos, i em vaig plantejar venir aquí un estiu, de dir, bueno, vaig anar un estiu a relaxar-me, i vaig venir un estiu aquí, em vaig instal·lar aquí al pis, justament, i ostres, el fet de sortir de casa i tenir el bosc, les muntanyes aquí, vaig dir, això és increïble, no? Barcelona és que no se m'hi havia ni ocorregut sortir a córrer, semàforos, asfalt, gent, no tenia cap sentit, no? En canvi aquí, ostres, i vaig començar a córrer per això, o sigui, venia aquí per passar l'estiu, al final m'hi ha quedat 15 anys. Un estiu llarg, Sí. Un estiu llarg. I ha sigut per això, precisament, he quedat per l'entorn que tenim, per el que ens aporta. I abans d'aquesta etapa a Barcelona havies fet tastets de pràctica esportiva per aquí a l'entorn, o potser era allò? Jo vaig viure aquí fins als 18-19 anys i sí que feia alguna cosa, però amb aquella edat no feia esport. Va ser després. Algo sí, però la veritat és que ho vaig apreciar després, ja de gran i sobretot després d'haver passat el càncer, que canvia la visió de la vida en general. I com es prepara un esportista per competir o practicar trail running? Perquè no és sortir a trotar una estona de tranquis i anar fent. És tot, és entrenar, tenir un pla d'entrenament una mica específic, evidentment descansar, superimportant, no tenir mai en compte i descansar és clau, l'alimentació, mil coses. I el tema de preparació mental, ara que la salut mental està com molt de moda, també hi ha tota aquesta feina de gestionar pressió, nervis, competició. I tota aquesta preparació l'has fet sola, acompanyada de professionals? No, la veritat és que m'ho he fet tot jo, la veritat. Molt autodidacta, no? Sí, perquè és que m'agrada llavors. I en la disciplina del trail running, hi ha més o menys equilibri entre homes i dones, o és una disciplina potser encara molt masculinitzada? Com és Ha això? evolucionat molt, Ha evolucionat molt perquè jo quan vaig començar, que tampoc farà anys, vaig començar a córrer, tenia 32 o 33 anys, en tinc 47, fa 15 anys, En 15 anys he vist molta evolució, per exemple, no sé, de tonteries, però quin any devia ser, el 2011-12, per exemple, que estava en la selecció catalana, una tonteria de les equipacions, la roba que ens donaven, no? Doncs no hi havia roba tècnica de dona. Les dones havien de portar la talla petita dels homes, no existia. Evidentment hi havia roba de dona femenina, però eren uns pantalons curtets, però roba tècnica bona no existia. Anaven amb vestits d'homes. Doncs la tonteria ara sembla impensable, però fa tan sols 10-12 anys era així. O no sé, per exemple, Superbèstia també el tema de premis en metàl·lic. També, no sé en quina competició vam anar a Itàlia, no sé si vaig escolar o que els premis, per exemple, el primer noi guanyava ara, no recordo, 300 euros, les noies la meitat, 150. Coses d'aquestes, que això fa 15 anys era com, no havia de ser normal, però ho enteníem. Hi havia aquest biaix de gènere, no? Sí. Potser. Ara això ja no pensar que la passi, no? Vull dir que això ha evolucionat. Però encara queden coses, perquè no hi ha la mateixa gent. En una cursa, evidentment, no sabria dir el tant per cent, però el 80% jo diria que són homes. La cursa que tenim abans, la Sant Auja, va ser fa 15 dies, a Sant Auja, aquí al costat. Una setmana abans de la cursa, ens van enviar un mail, un post d'Instagram i això, dient que les 10 primeres dones que s'inscrivissin ens farien un 75% de descompte. Per què? Perquè no hi havia cap dona apuntada.
no sé quants eren en aquell moment, potser 30 o 40 o 50 persones, no hi havia cap dona. Això fa 15 I volien dies. incentivar, no, amb aquest correu que... Això fa 15 dies. Vull dir que sí que ha evolucionat, evidentment, però falta molt per igualar. I en aquest cas, aquesta disciplina esportiva, lligant una mica amb el que deia l'Albert, no? de les bicis que busquen aquesta relació, aquestes sinergies amb el territori, en la disciplina que tu practiques també hi és això? És a dir, la gent que practica trail running té aquest punt de sensibilitat amb el lloc on fan les curses, on fan les activitats, és a dir, és una pràctica sensible en l'entorn? Jo crec que sí, almenys. Molt bé, gràcies Mavi. També si després t'ha quedat alguna cosa al tinter ens ho dius i prenem nota. I ara canviem, no deixem el món de les bicis, en aquest cas anem amb tu Jordi com a representant del club ciclista Black Pata. Segurament no els coneixeu perquè estan molt de moda, fan moltes coses i a xarxes socials són bastant insistents i s'han donat a conèixer molt ràpid, tot i ser potser com a agrupació els més novells que ens acompanyeu avui aquí, heu fet moltes coses, també ha sigut sortint de la pandèmia, d'on surt aquesta iniciativa? Perquè ha passat de no existir a que tothom us coneix. Bueno, nosaltres vam començar sent una polleta d'amics que de la vida i ens agradava el mountain bike, la BTT. Llavors, sortim cada dissabte i, sí, que solucionen altres grups, però nosaltres anem per la nostra banda. Llavors vam començar amb el tema de l'Instagram i això, vam començar a publicar les sortides i apuntant-se amb altres pedalades. Total, que de cop i volta, no sé com, coneixem un fotimer de gent i gent que coneixem a les pedalades volíem vindre a excursionar a pedalar amb nosaltres. I vam començar a conèixer gent, cap aquí, cap allà, i al final la cosa es va anar fent gran, vam formar una associació, això en 2 anys. I vam dir per què no organitzar una pedalada i fer activitats. I la cosa avança bastant, tenim bastants seguidors, fem moltes activitats, tant per gent gran com per nens petits, fem des de proves... Totes les franges d'edats, no? Sí, ara hem començat amb els xics també ara, a fer-los classes de mountain bike, de tècnica, llavors també hem organitzat una pedalada que va ser tot un èxit, diferents activitats per totes les edats. Has comentat que quan vau començar a trobar-vos amb gent de fora, la gent tenia ganes de venir a pedalar aquí a la comarca. Què creus que té la comarca que faci que gent de l'altra punta faci 2 hores de cotxe per venir aquí i agafar la bici? Sí, jo crec que, a part de que es passen bé per l'ambient i després anem a dinar i es fan altres coses, és bàsicament perquè tenim un territori que és brutal, perquè el ciclisme, si és mountain bike com si és carretera, ja que està tot ple de carreteres secundàries i tens el perill que tens, per exemple, si anessis per Terrassa, que és superperillós. Aquí te'n vas al Port del Comte, te'n vas a Odèn, vas anar tranquil. I també els agrada tot el tema de la bici de muntanya. I clar, el Solsonès és la comarca de les 1000 masies i està ple de camins i de corriols i clar, això a la gent no els agrada. I de fet, cada 2 o 3 mesos sempre tenen una colla de Lleida o d'Artesa, vull dir, la gent ho valora molt això. L'entorn és part d'aquest èxit que heu tingut? És a dir, ni que tinguéssiu la mateixa empenta i ganes ubicats en un altre punt de la geografia, hauria sigut diferent, no? Sí, jo crec que sí. Molt bé. I llavors, ara ens deies no a l'Instagram, que teniu molts seguidors, com ho feu potser per arribar a aquest públic més jove, que a vegades la gent es queixa que el jovent arrencar-los del sofà costa, no? Que a casa s'estan molt bé, com ho feu per aconseguir estirar? Perquè teniu un gruix de gent jove important. Sí, la mitjana d'edat dels Black Pata és de 35 a 40, ja són una mica carques. I sí que és veritat que amb aquest últim any s'han apuntat diversos nois, alguns de 16 anys, de 18, i de fet el que els agrada és l'ambient, vull dir que són ben acollits, no fem diferències, a part del ciclisme, es fan sopars, organitzen sortides, conviden altres persones, vull dir, i el jovent s'ho passa bé. I ara, des de l'any passat, vam començar una iniciativa, va ser per provar juntament amb l'EdFem, que són classes dels nens petits. Durant un mes i mig de l'hivern els fem classes de tècnica de mountain bike, tota la canalla, per després anar a participar en una prova que fem el dia de la pedalada. I la veritat que això ha tingut força èxit i aquest any encara volem promocionar més.
no esperem que s'apuntés ningú i es van apuntar 70 nens. Déu-n'hi-do. I bueno, per fomentar-ho també, doncs, el dia de la prova doncs, els regalen una medalla, unes samarretes, un dorsal personalitzat, i això alguns o no, la canalla, ostres, els agrada. Sí. I el paper del gènere que comentàvem en el cas del trail running, que aquest viatge es va reduint, costa, però va fent les bicis, com tenim el paper de les dones? Bueno, jo crec que... No sé, Després de la pandèmia jo veig més ciclistes que abans. Tot i que no és el mateix que els homes, però, ostres, hi ha bastanta falera. Teniu noies en el vostre grup que sortiu a pedalar? No. No? Deures per la propera taula rodona? Sí. Us veu donar suport. Sí que és veritat que en el jovent, amb la canalla de 10 anyets i això, sí que és veritat que dels 70 puc dir que 35-40 eren noies. Sí, això... És una bona notícia, potser aquest viatge de gènere és més qüestió generacional, no? Que pugin i que ja no hi hagi esports de nens i de... No, però jo crec que en el ciclisme està augmentant la participació femenina. Molt bé. I a part d'aquesta pedalada teniu algun altre projecte entre mans que ens puguis explicar? El que fem cada any també són els segments Black Panther, que això consisteix en unes proves, marquem un circuit entre 1 o 2 quilòmetres i la gent el fa. Aquest circuit el que té que són racons superperduts de la comarca, correus que ningú s'hagués imaginat, doncs nosaltres els netegem i la gent descobreix nous llocs per anar a pedalar. Llavors a partir d'aquí fem una entrega de premis, però al final la finalitat no és l'entrega de premis tant de dones com de dones, al final és que la gent descobreixi nous raconets de la comarca. Això per una part. Llavors una altra cosa que estem treballant ara és en marcar tots els ports de muntanya del Solsonès, marcar el quilometratge del port, el nom del port, perquè això, ostres, és una cosa que, per exemple, a Andorra ho fan i és molt interessant pel tema del ciclisme i també aporta molt. A França, tots els ports dels Pirineus ho tenen i és una cosa que és bastant xula pels ciclistes. Poseu el granet de sorra, no?, amb aquesta preservació i descoberta del territori. Sí, la gent que fa una pujada sàpiga on puja, quan li queda, quin port ha fet, i això és interessant. I ara també estem una mica fomentant amb el tema del ciclisme dels més xics. De cara a la pròxima pedalada que fem, volem arribar a tindre 150, els hi farem un circuit d'uns 8 quilòmetres, en el qual podran anar acompanyats dels pares, tindran avituallaments, premis, disfresses, ja que la pedalada la fem més o menys amb dates de carnaval i aprofitem una mica aquesta inèrcia per animar els més petits. Molt bé, els que tinguin nens ho poden apuntar a l'agenda, tocarà anar a pedalar. Gràcies, Jordi. I ara seguim amb el Fidel, com a responsable d'excursionisme, muntanya i competició, aviam si ho dic bé, de l'Escola Catalana del Medi Natural d'Olius. A Catalunya? Sí, bueno, no passa res. Punxat. No anem en bici, però també punxem. Quina rellevància té la vostra escola en aquest paper de dinamitzar la pràctica esportiva, que pel que hem anat veient va molt lligada amb aquesta preservació, sensibilització amb el territori? Quin paper jugueu vosaltres? Primer volia dir una cosa, que és que el que ha dit el senyor Susmo al principi, aquí als Pirineus tenim uns problemes endèmics que jo crec que venen de molt lluny i tinc la sensació que espais com aquests s'haurien de fomentar per triplicat, i m'agradaria ja expressar que vostè està aquí, si som capaços de generar espais posteriors on es continuï debatint, parlant i poder ser implementant, perquè clar, el problema que tenim, com vostè ha dit, els catalans, Catalunya és Catalunya perquè els catalans són com som, no? Emprenedors, capaços i de les peres en fan pans, però la realitat és molt més dura del que quan vas a Barcelona et volen fer creure. Llavors, crec que a part d'aquests espais que m'agraden molt, a més és molt ric tot el que se sent aquí, crec que totes les comarques dels Pirineus segurament hi ha unes aportacions bestials, però ens falta implementació. Per tant, jo li demanaria a la Fundació si som capaços de generar, no sé si la marca Pirineus o el que sigui, capaços de generar espais de debat o el que faci falta, perquè després hi hagi polítiques d'acció. Parlarem d'això d'aquí, quan els Black Panther jubilin ja no hi ha ningú i així anem sumant, no sempre passa el mateix per dir alguna cosa. L'Escola Catalana Natural és una mica el que el senyor Sus ha dit, no? Els catalans som nosaltres els que promocionem. Hi ha una federació de centres rurals que treballa en infància i joventut i va fer una cosa que també ha dit l'Albert, no hi ha cap escola, no? O a l'escola no eduquen en això.
Doncs aquest és el crit de la qüestió, és a dir, no hi havia ningú, nosaltres a l'escola mateix, anàvem a l'escola i ens ensenyen mates, física, què sé, tot això que està molt bé o no sé, se'n parlarà, el sistema educatiu, però no ens ensenyaven orientació, bicicleta, muntanyisme. Jo tenia un pare muntanyer que anava a la muntanya, els anàvem a esquiar, però els que no, la major part dels meus companys de classe, la bicicleta viatge, poca cosa més, no? És a dir, el Pirineu el veiem de lluny. De fet, en aquella època, quan jo era petitonet, el que es mirava és Barcelona, no? Tenia èxit és anar-te'n a Barcelona, tenia feina a Barcelona, i això. I jo he revertit totalment aquest pensament a nivell personal, he explicat aquí, tinc una família aquí, valoro el que diem, no? Quan lleves al matí el que deia la màquina. I veig el Port del Comte i jo estic sempre enamorat 365, no? I és una cosa bestial el fet de sortir aquí, de tenir el que tenim. Però clar, quan obrim la persiana i veiem el Port del Comte, veiem el que tenim, i estem enamorats, a vegades els problemes continuen estant allà, no latents. Clar, la Federació de Progressió Rural de Catalunya va fer una cosa, i jo hi treballo, que és dir, si volem revertir, o si volem fer alguna cosa, què podem fer nosaltres? La nostra forma de ser crítics en aquesta realitat va ser construir. O sigui, crear una escola que els nens i les nenes aprenguessin des de la base això, el medi natural, no? I aquí inclou la muntanya i tot. Clar, però la voluntat no només ha estat de crear una escola que els nens aprenguin medi natural, sinó que la voluntat de l'escola és transformadora. És a dir, vale, molt bé, aprendrem excursionisme, aprendrem motxilles, aprendrem flora i fauna, aprendrem guiatge, aprendrem tot això. Però si no entenem que els nens i les nenes el que fan és també omplir-se, és la llavor, no? Clar, jo tinc la llavoreta, però si no la planto, és a dir, el fet d'estar en medi natural, de conèixer-lo, de descobrir-lo, d'entendre'l i se'l fan seu, ens farà que en aquest futur immediat que és ja, tinguem nens i nenes que aquells que ho vulguin puguin quedar-se al territori i puguin ser els directors d'estacions d'esquí, els nostres esportistes, els mestres, els metges, els tal. Clar, és que si no fem això, tenim un problema enorme. O sigui, parlem del Pirineu. Jo tinc molta relació amb França per una qüestió familiar, la meva parella és francesa, i tinc molta relació amb França, especialment amb la zona dels Alps. És que no podem competir, senyor Sus, no podem competir. Però jo crec que sí. Jo cada vegada que torno a casa em dic a mi mateix, és que casa meva és tan maco com els francesos, que són una mica així, quan ells diuen que el nostre senyor primer va crear França i després la resta del món, i jo torno i els dic, no, és que casa meva, no, casa nostra en aquest cas, és bestial, no? Hi ha uns rius, unes muntanyes, unes coses, i continuo creient-m'ho molts anys després. Però clar, nosaltres no tenim la veritat que ells tenen, una veritat que les polítiques, des del nostre punt de vista, des de l'Escola Catalana i de la Federació que treballem en diferents departaments, especialment en joventut, és polítiques transversals. És a dir, no podem parlar, penso jo, d'una empresa com està tirant endavant un projecte tan important i tan rellevant com és l'estació d'esquí de Tuixén, sense entendre que si no hi ha feina, no hi ha escoles, no hi ha tota una sèrie de serveis, la gent, com diu el govern, no vindrà. La gent de Tuixén, per dir alguna cosa a la nostra zona, són gent envellida. Però és que a la Cerdanya fa molt poc que s'obria el tema aquell que el 60% dels edificis, dels habitatges són i van sortir les dones joves dient que ens fan fora, que no podem viure aquí. Clar, això està passant, i el Solsonès no ens ha arribat tant perquè tenim una comarca molt especial, on no hi ha pobles, però estarem aquí. Per tant, tot això no es pot revertir si no hi ha una voluntat de l'administració real i clara, treballant amb l'empresariat i amb el moviment, en aquest cas un altre associatiu, que ens assentem d'una vegada per totes de forma seriosa i ens plantegem realment què. Perquè clar, tot és un procés molt que maco al Pirineu i farem, no vinc a criticar, vinc a portar, enteneu-me, però que maco, no? Però és que clar, nosaltres som els que ens quedem aquí. Si ens demà passat, l'any que ve, la setmana que ve, ens quedem aquí nosaltres una altra vegada i els problemes continuen sent els mateixos. Per resumir una mica el que anava a dir, perquè clar, a mi em queda, intentaré no xerrar molt, però em queden les ganes d'estar moltes hores aquí parlant i de realment insistir. Primera cosa, nosaltres intentem que els nens i les nenes entenguin el seu medi natural, l'entenguin i l'entenguin d'una forma, com deia l'Albert, d'una forma formativa i que sàpiguin on van i què fan. Segona cosa, que aquests nens, una part d'aquests nens i aquestes nenes, puguin ser el que l'Albert deia. Volem fer guiatges, no? Volem anar a la natura d'una forma, però clar, aquí, l'empresa de Barcelona, que tot és acceptable, però clar, què vull? L'empresa de Barcelona canvia el monitor estacional que farà m'invento, no? Però no sé, de novembre a febrer aquí al Port del Comte i després se'n va a Argentina, o vull el monitora que viu aquí i que té els pares aquí i que s'estima això d'aquí. Perquè clar, sí, tothom m'ho explicarà, però com m'ho expliquen els nostres nens o nosaltres mateixos que som d'aquí, al Port del Comte no és el mateix, diu el Port del Comte i tota la zona. Clar, llavors, què és el que volem nosaltres? Què volem? Quin futur volem? L'Escola Catalana el que intenta és això, intenta transformar aquest futur
tenim i entenem que els nens i les nenes són la base d'aquest futur. I això ens agradaria molt pensar que a través de la federació que ens representa i altres institucions serem capaços algun dia d'entendre que les polítiques han de ser transversals. I a partir d'aquí creure'ns que el Pirineu pot ser un territori com els Alps, on hi ha dinamisme, però clar, és que això ha de fer un canvi a tothom, des de l'empresa privada fins a l'administració, passant per la persona que té el bloc de pisos i que no pensi només en euros i que entén que potser llogar el noi o noia que és jove i que es queda allà és important, no? Jo no sé si hi ha d'haver ajuts o no ajuts en aquest sentit. Però torno a dir, poso el focus en una cosa que a més parlarem al full del que deia ara, el tema dels nens. No ha vingut mai l'administració i ha dit anem a fer una escola pels nens i per les nenes que aprenguin medi natural. Ho hem hagut de fer a la societat civil. Torno a dir, si no som capaços de crear això, si no som capaços de dinamitzar això, serà gairebé impossible que el dia de demà d'aquí 20 anys ens tornem a trobar tots més envellits, o ja no hi serem, i tornem a parlar del mateix. I els nens que van estar aquí, l'únic que seran menys, que acabaran menys, al final som un territori gestionat des de Barcelona, amb una cultura totalment cosmopolita. És que això no pot ser. És a dir, fa pocs dies hi feia una broma a un representant de Centre de Barcelona i després d'independitzar-nos de no sé on viuen, d'allà baix, ens hem d'independitzar de Barcelona, perquè no s'entén el territori des de Barcelona i les polítiques no es poden fer únicament des de Barcelona. Llavors hi ha d'haver aquest feedback i aquest treball en comú per entendre el territori i intentar desenvolupar el com toca. Nosaltres com a Escola Catalana fem aquesta feina, els nens es formen en medi natural, muntanya, bicicleta, flora, fauna i paisatge, formació, preparació física i salut, però torno a dir, costa molt que les administracions arribin, creguin en tu i decideixin fer una aposta clara. És veritat que diu Sant Sus, no hi ha recursos, però també vull dir que de vegades n'hi ha i estan mal repartits, que aquesta és l'altra, perquè si nosaltres se'ns mira com un Excel, vas a Barcelona, quants nens sou? Aquí al Solsonès, avui, heu sentit una canalla que hi ha aquí, són els nens, són els futurs guies de l'Albert. Estem aquí, els estem preparant, estan tots aquí, i són una passada. Tenim un actiu humà bestial, com mai hem tingut abans, preparat, capaç, intel·ligent, ho tenim aquí. Però quan vas a Barcelona, miren i diu, quants sou allà al Solsonès? Tenim 90 nens, aquí. A Solsona són molts 90 nens, jo crec que. En un bloc de pisos de Barcelona n'hi ha 300. Clar, arribem allà no podem competir. Per quan alguna llei o alguna normativa que s'entengui no només el Pirineu, que treballem a nivell de Catalunya, el món rural i el Pirineu, la singularitat i les ajudes siguin, diguéssim, s'adiguin en això, en aquestes particularitats. Potser més equitat en lloc d'igualtat, no? Al final l'equitat és el que et posi tots en el mateix nivell, és que quan vols fer igualtat, és la desigualtat. És que no pots tractar per tothom per iguals que és igualtat i el territori no és tot igual. És a dir, aquí 90 nens a Solsona, no ho dic perquè sigui on treballem nosaltres, però 90 nens a Solsona és una bestiesa, és un potencial i un actiu que dius, és que això no ens ho podem deixar escapar de les mans. Tenim l'oportunitat de fer un canvi molt important en les properes 2 dècades. Estem aquí, però clar, si no s'ajuda, i torno a dir, nosaltres tenim la sort que en aquest cas l'Escola Catalana de Medi Natural és finançada per joventut, que gràcies a això existim, però tot i així no som capaços d'arribar a tot el territori. I no només és el Pirineu, al Pirineu tenim un centre de la Vall Fosca, ja no sé si ho coneixeu, però és preciosíssim, però duríssim. És a dir, cada any estàs a veure si tenco, quan és un territori que necessita més que ningú l'actiu. Torno a dir, potenciar tot el que tenim a dalt, tota l'estructura empresarial, esportiva i tot, si a la base ens n'oblidem, perquè els nens no donen diners, els nens no donen vots, i ens n'oblidem, el futur és que serà començar la casa per la teulada. Torno a insistir, les polítiques d'infància i joventut, igual que les de sanitat per mi, haurien d'estar en el prisma 1 de l'administració. I per desgràcia, continuem en un país que això no hi és. Que tenim un discurs, que tenim, no sé, un postureo, que es diu ara que diuen els joves, però de l'hora de la veritat no implementem. Que això és una mica perquè quan he parlat amb la gent de l'ESCAM volíem expressar-li la nostra voluntat de col·laborar amb tot i que si es pot implementar o crear espais de debat, de treball del que siguin, comptin amb nosaltres, perquè pensem que l'única manera de fer explicar pedra i fer pedagogia ho fem amb les famílies, ho fem amb l'administració local, que tenim l'alcaldessa, que a més tenim la seva filla a l'ESCAM i que agraïm moltíssim tot el que fan per nosaltres, que ens cedeixen un local, tot ajuda. Però si no és gràcies a tot això, és inviable, és impossible. Una última cosa, els nens i les nenes de l'ESCAM, un nen més o menys, fan un activitat intersetmanal d'una hora i mitja, 4 hores al dissabte, que és la sortida que fem muntanya, fem bici.
d'un 60 i pico euros només. En l'any continua amb 50 gràcies a la beca de joventut que tenim. Això fa possible que tots els nens i nenes del Solsonès que ho vulguin, sense excepció, puguin entrar a fer tot això. Això és també perquè l'Ajuntament ens ajuda, etc. Per tant, si parlem de futur, hauríem de centrar-nos aquí, és a dir, ajudar al present, tenir totes aquestes eines que tenim, però crec que si ens oblidem d'aquí sota, cometrem un error històric que serà molt difícil de recuperar, perquè si parlem d'una generació aquí, això recuperar una generació que estem moltíssim. No, potser la vostra reivindicació no va molt en la línia de que aquesta educació respectuosa amb l'entorn i cap al medi natural, socialment o estructuralment o a nivell polític, potser s'entén com una educació de segones en detriment d'altres assignatures que sí que s'imparteixen a les aules, i aquesta educació sensible amb l'entorn queda relegada a l'espai d'oci, a l'extraescolar, i no està inclosa a nivell curricular. L'educació formal continua estant menys valorada, perquè al final tot el que no és l'àmbit d'escola és educació no formal. És a dir, si te'n vas a fer running, si te'n vas a fer futbol, si te'n vas a fer bàsquet, és educació no formal, i sempre és secundària. Però davant del problema que tenim, no només pirinenc sinó planetari, tornem-ho a explicar, és a dir, o són ells els que estan aquí al costat, els que ens han de pagar les pensions, els que han de ser capaços de fer un canvi a nivell mediambiental, el que deia l'Albert, no? Que ens està passant també a nivell del nostre patrimoni natural amb una afectació planetària com tenim pel tema del clima. No? Per tant, tot això, el canvi, tot i el present, que hem de fer una acció de present, també hem de fer una acció d'inversió. No? I en aquest sentit penso que no tenim les coses prou clares ni posem prou el focus, perquè si fóssim un país que ens creuéssim o que volguéssim tenir una acció clara i directa i certera, les inversions serien molt més altes. No? I doncs, sí, senyor Sus, és veritat, no hi ha diners, però jo penso que hi ha diners per allò que es vol, o per qui es vol, quan es vol i com es vol. Per tant, jo torno a dir, crec que ens caldria, i en la marca Pirineus, que veig potentíssima, crec que ens caldria una estructura, perquè crec que hi ha errors, també errors de projecció, és a dir, quan el govern fa determinades formacions, com ara deia l'Albert als dies, tot això, hi ha determinat, és a dir, un noi jove que arribi aquí i que es vulgui instal·lar, i jo conec molts casos, per no posar exemples, però casos de persones, per exemple, el Nibòlic, que fa els butlletins de llaus a la zona del Pallars, no sé si és amic meu, no sé el gènere. És a dir, viure d'això és gairebé impossible. Si tenim això en perspectiva, una altra cosa que us vull dir és que formem els nens, formem les nenes. No els formem perquè siguin guies o monitors, els formem perquè han d'entendre on viuen, s'ho han d'estimar i han de ser sants i saludables i crítics i anar-nos maco. No? Però quan arribem a la segona fase, si no som capaços d'interlocutar amb l'ensenyament i que les polítiques i les línies formatives s'adiguin no a l'economia sinó a la necessitat i no començar aquí a fer cursos i coses amb tal, que al final la gent no en viu d'això. L'Escola Catalana Natural és una realitat, no és una empresa, és una entitat sense afany de lucre, paguem l'entitat sense afany de lucre. Qualsevol euro que es genera es reinverteix en la formació dels nens i les nenes. Hem de pensar en altres models que no posen l'accent en el guany econòmic, sinó en el guany social i natural. I en això ens hem de centrar, i aquestes iniciatives en un país nostre que és molt empresarial, senyor Sus, no està ben valorat, o no està prou valorat. I m'agradaria molt que això també es tingués en compte i es pogués crear espais de debat on tot això es posés sobre la taula. Perquè d'això en pot dependre del ser o no ser del futur d'aquest territori. I ho dic seriosament, no ho dic jo, ho diu la coordinadora i la gent que estan vinculats en tot aquest àmbit de desenvolupament. De fet, una mica lligant amb el que deies, en el nostre cas ens hem trobat amb alguna cosa similar, no? O sigui, nosaltres tenim un dèficit de monitors d'esquí de fons. Què passa? Com ho fem per atraure nois i noies que vulguin ser monitors d'esquí de fons? Primer de tot, els han d'ensenyar a l'escola on van a ser monitors d'esquí de fons, perquè llavors un tant per cent d'aquests alumnes decidiran tirar endavant amb ser monitors d'esquí de fons. Però clar, no hi és, o si està, doncs és molt puntual. Aquest any vam fer un acord amb l'escola Arrels per poder tenir gent, alumnes, fent esquí de fons, aprenent a fer esquí de fons. Però clar, ens trobem de frente amb el currículum. Hòstia, no hi és en el currículum això, del curs que implanten aquí a l'escola d'Arrels. Per tant, aquest curs s'ha implantat a Solsona sense tenir en compte les necessitats del territori. I això és un error garrafal. Per què? Doncs perquè sí, aprendran, però haurem de marxar. I llavors, què hem fet? Doncs agafar les hores que tenen lliures del currículum, hi ha un tant per cent d'hores,
I des de l'estació els hem dit a l'escola, mira, si vosaltres us feu cost, us pagueu el transport, nosaltres, des de l'estació, ni forfait, ni lloguer de material, res. Agafeu, arribeu i apreneu a fer esquí de fons. Tot això lligat amb un TD1, no? Que més endavant es poden accedir a les... En resum, que al final ells fan unes pràctiques per poder accedir a treure's el títol del TD1. Però ho hem hagut de fer com per darrere, no? Quan seria molt més fàcil poder canviar aquest currículum. És que el problema és que no hi ha interacció, ni hi ha diàleg real, no hi és, i quan tu planteges propostes al territori i més coneixes el territori, saps quin actiu tens al territori, aquesta és l'altra, no? I tu vas a l'administració amb una proposta, tot és burocràcia. I llavors a partir d'aquí no tenim força, perquè el problema del territori a part de què? És que no tenim força, perquè quan ells miren, i ho dic coneixement de causa, si sou 4 índios, veiem els tambors, ens quedem així, molt macos, la muntanya, la llanonissa, que esteu, el bosc, no, és que jo em sento així, no? Va ser que, clar, hi arriba un moment a la vida que tu prens tan així, que baixes de Barcelona i veus no som més ambiciós perquè creus en el que fas, però és el que diu ell. És dir, no som capaços d'anar amb propostes clares i que allà també s'entenguin. Una cosa també d'autocrítica, Albert. Crec que nosaltres des del territori, senyor Sus, hauríem de ser capaços, a través de la Fundació o el que sigui, de crear una estructura real, transversal, que ens representi, però real, no una estructura que anem, que llavors professionals, no sé quan, no. I no a Barcelona, posem-la aquí, és genial, però si no la seu, el voleu, i siguem capaços de treballar en això. Implementem polítiques clares, parlem amb la part empresarial, parlem amb nosaltres, el teixit associatiu, que generem producte, que generem acció, que generem educació. Creiem-nos-ho, anem amb propostes, no sé, fem tot això, no? Que no som capaços encara d'activar-ho. I crec que si fossin capaços d'anar tots junts a Barcelona, a Brussel·les, perquè aquesta és l'altra, també hi ha tot un lloc que es diu, nosaltres tenim programes europeus, amb tot això de l'Erasmus, clar, també hi ha espais on podem nosaltres defensar les nostres línies i que realment amb una marca com Pirineus, que jo la trobo que és brutal, mira, em deia la meva... Sol passar, i el Mari no m'acompanya a fer no et passi. La meva parella és francesa i és molt vinculada a l'escola i un dia em diu, escolta, vols que et digui una cosa? Diu, això no hi és ni a França, l'escola catalana de natural. No hi és. Si podries tenir un doctor, un preparador físic, tot, que han fet la formació, tots els blocs, i la desenvolupem. És que no hi és. És a dir, Albert, no hi ha una escola, hi ha les accions puntuals que estan molt bé, que no critico ningú, al contrari, fem tothom benvingut, és que ens necessitem a tots, si som 4 ens hem d'ajuntar, però el tema és que no hi és ni a França. Nosaltres hem sigut capaços de dir, amb humilitat, de dir, no, anem a educar, però per què? Perquè el que volem és mirar enrere algun dia, i quan ens jubilem ens fem aquí, anem allà amb l'Albert, no podem esquiar, anem a fer un cafè, doncs mirem enrere i diem, home, hem aportat, no? La idea és aportar al lloc on tu estimes, perquè aquell lloc on tu estimes, que t'haguis néixer, que has cobrat amb els teus pares, o que aquell lloc tu puguis deixar el una mica millor. Clar, però com? Jo sol, l'Albert sol, no sé, hem de ser capaços de tenir unes línies... Teixir sinergies potser i un pla d'acció conjunt, no? Però de veritat, i no mirar-nos amb malit també nosaltres, els del món rural, o els del Pirineu, de jo tinc l'empresa X, brutal, perquè això també passa, és a dir, siguem clars, jo obro com a SCAM i com a Coordinació de Catalunya, la mà a tothom d'anem a sumar, és a dir, anem a sumar perquè el problema no el tenim aquí, no és l'enemic ni és el que em fa l'altra proposta. El problema està a Barcelona, el problema està amb els territoris que la gent dirà no vinc aquí, o els nens i les nenes que decidem no quedar-se aquí, o les famílies que volen marxar. El problema és aquest. Gràcies, Fidel i Albert. Si t'ha quedat alguna cosa al pap, l'apuntes i després... Primer que hem de donar pas als companys, en aquest cas el Jordi Viladric com a president del Club BTT al Solsonès. El vostre club ja té 25 anys, això ja és una motxilla d'experiències i trajectòria suficient per valorar una mica com ha sigut aquests 25 anys la pràctica del BTT aquí al Solsonès. Com creus que és això? Va més, va menys? Com ho valoreu una mica? Bueno, el BTT és el club, però fem tant carretera com bicicleta de muntanya. Això el club ha fet 25 anys. S'ha de dir que el BTT va aparèixer al final, de la dècada dels 70, vull dir que la primera BTT al Solsonès va vendre el 89, em sembla. Vull dir que ja porta un bagatge. Clar, és que ha quedat absorbit.
No, en comparació amb comarques veïnes, potser creus que la pràctica aquí al Solsonès gaudeix d'un bon estat de salut? Esteu si fa no fa tots igual? Aneu més coixos? Com creus? Però el Pirineu que tenim aquí és un Pirineu molt salvatge, que jo potser reivindicaria una mica més això. Potser volem que vingui molta gent i jo crec que potser no és important que vingui tanta gent, sinó que el que vingui sigui qualitat. Jo soc una persona que em perdo molt per la muntanya, perquè soc amant de la muntanya, i cada vegada et trobes més deixalles, més porqueria, et trobes coses que jo no les vull. Qui vulgui la porqueria que se la deixi a casa seva. Clar, no sé. A vegades reivindiquem molt que vingui molta gent, que... no sé. Jo, veus aquí passar 50.000 cotxes al cap de setmana. Segurament no faria falta tanta gent. Però bueno, això ja és més personal, una cosa meva. Vull dir, el BTD, crec que la bicicleta ha anat evolucionant amb les noves tecnologies també, i abans era tot molt rudimentari, t'havies de buscar camins. Es va fer, en Lluís Codina fa molts anys, va fer un llibret que era darrer, 4 fulls, no sé si us en recordeu, amb 4 ratlles que marcaven passar per aquí, cap allà, cap allà. Avui en dia amb els GPS veus si el Jordi Collera ha passat per allà i t'interessa, guardes la seva ruta i la vas a fer. Vull dir, això és més bonic. És més bonic poder ensenyar els llocs, però clar, doncs s'ha de buscar l'equilibri entre voler ensenyar una cosa que és molt salvatge i molt natural, que quan es massifica allò s'espatlla. L'Instagram per mi és una eina bonica però és perillosa. Ara hi ha la gent que té el típic he passat per aquí i veniu a descobrir. Tens 50.000 persones que tenen allà i tu trinxen tot. No sé, hauríem de, si hauríem de buscar un equilibri amb això. El que deia al principi l'Albert, no? De dir, de gaudir de l'entorn i del territori però cuidant-lo i entenent que no vas allà a transformar allò sinó a integrar-te en el que hi ha allà on arribes. Regular-ho sobretot és la clau, no? Perquè si deixes que vagi, que creixi sol, són molts i són capaços de... El que passa que per regular-ho no podem caure en l'error, jo estic d'acord amb el que dius, i potser som capaços d'un territori com el Solsonès encara d'imaginar-nos com serà la Cerdanya, no poden... És que per exemple el que em referia això, el Solsonès, diguéssim, la població que té el Solsonès és poca, vull dir, tu veus la Cerdanya, ha quedat massificat i és preciós la Cerdanya i m'agrada i m'hi escapo, però clar, tampoc voldria arribar a aquella situació. Que ara som a temps, no? Convertir-nos en un Cerdanya 2.0. Això que dius de regular, el Pedraforca va intentar, per mi, equivocadament, regular l'accés. I això la gent volia error, perquè no vindrà el Pedraforca se'n va al Puigmal i perdonem a tothom. La idea no és regular-ho mitjanament, però conscienciar. Penso que és fer un projecte de pedagogia, de conscienciar molt la gent, cada vegada més el que sí, el que no, pel tipus que em fem i deixem de fer. Jo crec que poder regular no és la paraula, però sí filtrar-ho. Sí, això sí. Filtrar una mica i això... Accessos limitats, per exemple, de dir, doncs mira, tantes persones i tanquem. No, mira, és molt fàcil. Hi ha un exemple francès que és molt clar i és l'accés al Montblanc. L'accés al Montblanc només està permès si tens contractat o llogat un lloc, un refugi, i tenen molta preferència la gent que va en guia. El que passa que és alpinisme, Albert, hem de diferenciar alpinisme del muntanyisme. Sí, però... Són dues línies diferents, no podem anar al Pedraforca i dir no podeu venir. Una altra cosa és dir, escolta, avui aquí aquests aparcaments del Pedraforca hi ha X d'això i aquí es tanca, no? Perquè ja no som una massificació. Ara, clar, només es donarà un guia, és una professió alliberada, Si cometem aquest error ens estarem equivocant. De fet, al Montblanc tenen molts problemes, el que passa que el seu alpinisme tot està així, no? I allà hi ha un problema que hi ha tot allò oculat, hi ha morts, hi ha una sèrie de coses que aquí no tenim, al Pirineu no tenim això. Ara, entenc el que dius, buscar un sistema que equilibri les coses. Sí, com que a nivell educatiu no s'està fent, doncs si volem que accedeixi la gent a la muntanya hem de ser molt conscients de com hi han d'accedir, perquè si no ens durarà 3 anys i ja no farà gràcia anar-hi perquè estarà tot. Som així, no? Arribem amb bandades i ho arrasem, són com plaga, no? Una plaga de costes, no? Que passa? S'ha de controlar, no?, aquest volum. Com es filtra? Bueno, això ho hem de rumiar. El com és la pregunta. Ens deia Jordi que sí que de mica en mica heu anat guanyant gent que s'assuma les pedalades. Hi ha molta gent que ve de comarques veïnes precisament
a comarques veïnes potser més metropolitanes, però que venen aquí a practicar l'esport de la bicicleta precisament per l'entorn. Sí, evidentment. Després hi ha el Tour d'Olor, ha ajudat molt a dinamitzar això, els Black Pata han rejuvenit una mica. Jo soc dels joves del BTT de l'era aquella, però tinc 45 anys, ells ara per votar són tots més jovenets, han cridat gent més jove. Per exemple, la Mavi és una imatge per les noies. Les noies fins ara no n'hi havia, ara comences a veure gent que comença a fer bicicleta, comença a córrer, que és el que va fer ella, i això és important. O aquí havíem tingut va una mica abandonades, havíem tingut el Ramon Carrasco, o el Carles Pérez, ara el Marc Massana, vull dir, el David Vilanyà, són nanos que això, veure algú que et crida l'atenció fa que això es practiqui més. És important tenir referents per poder la canalla, no? Per exemple, com la Babi n'hi hauria d'haver més. Vull dir, clar, és possiblement... Se't girarà feina, anar a córrer bici, volen tots, No, però em refereixo no només amb córrer, amb bicicleta, en tots. Vull dir, l'esport femení porta molts anys d'atràs. Vull dir, jo vinc del món de l'atletisme. Ja quan jo corria fa 30 anys, vull dir, les dones sempre n'hi havia moltes menys. Clar, els premis. Clar, els premis que tenen, jo em trobava igual. L'home guanyava, no sé, en aquella època, 10.000 pessetes, la dona 2.000. Clar, segurament corrien 150 homes i corrien 15 dones, o 15, estic parlant de molt, clar. Això... Abans el Fidel que deia que hi havia problemes endèmics, el biaix de gènere n'és un, però en aquest cas no només se cenyeix al Pirineu, sinó que se cenyeix en molts altres àmbits transversals de la nostra vida. Vas per jo faig carretera i faig munt te'n vaig, i vas per la carretera et trobes moltes dones, que això... És així, és una mica més comentat més, una mica més amb el corrent. Sí, segurament. Corrent va haver-hi un punt, potser fa 7-8 anys, però boníssim fa 4-5. Crec que quan anys aquí a Martorell el tornava... Sí, ha ajudat molt. Sí, tant. Perquè a vegades necessites veure un igual, no? De dir, ostres, si hi ha noies que ho fan, jo també m'hi puc sumar. Sí, però es veu en tots els àmbits, A dalt l'estació fa 5 anys que hi som. Sí, no, hòstia, la quantitat de nenes petites que comencen. Bueno, nenes sí, jo crec que en canalla la cosa canviarà, però jo crec que sobretot amb aquesta... A nivell generacional... La cosa canviarà, però... Hi ha un buit entre mig, sí, hi ha un buit. Però si ara veus que els petits... Hòstia, a més, l'increïble del cas és que quan veus grups de nens que pugen el dissabte i es queden a Mineral, sigui la Cobralana o que sigui, a la tarda no se'n van a jugar amb el mòbil, se'n van a fer espinapons. Quan porten tot el sant de matí foten espinapons. És com el seu entreteniment, quan estan allà, s'obliden de les pantalles, s'obliden de la immediatesa, que això sí que és clau, que tot ho volem variar. Hòstia, quan tardarem a arribar a dalt? Doncs cadascú prepararà el seu bé, 3, 4, 5 hores és igual. Aquí jo el que potser trobaria a faltar, ja parlant una mica amb l'esport, una mica més competitiu, i és com un centre del rendiment. Al Pirineu, clar, te n'has d'anar a Font Romeu, no un centre del rendiment, aquí només el trobes, el te'n vas a Sant Cugat per plana, bicicleta de muntanya o per fer... Massa pla, ja. Sí, diguéssim que no és el lloc, i possiblement faria falta una cosa així, però... Per aportar aquest punt de professionalització, no? Sí, Que a vegades també, es necessita. normalment els esportistes acostumen a tenir una mica de sensibilitat amb l'entorn i amb la natura, i intentes conservar-ho. I gent que no ha nascut així ho veuen diferent. Un centre solament et podria inculcar tot això, monitoratges, podrien ensenyar moltes coses. El centre del rendiment ho trobo superbonic, és que jo crec que si quan miren des de Barcelona, per ells, clar, nosaltres estem molt a prop de Font Romeu. Sincerament, miren el mapa, clar, per ells és, bueno, és que és aquí, no? I pujar les carreteres de muntanya. Jo crec que és molt difícil duplicar aquest tipus d'esforços, tot i que podem tenir la retina, però m'atreviria a dir que hi ha moltes coses abans també, però que podem posar una llista de futuribles i pensar quines institucions podem tenir al territori. Un centre de rendiment com el Font Romeu, com conec bé,
és complexíssim, a part econòmicament, crec que seria ingestionable en un espai com aquí. Com els Romeu, Però no parlo de fer Font Romeu, perquè a Font Romeu hi va la Federació Francesa de tots els esports. Allà fet per això ho fan, perquè hi ha els dos que arriben a les dues Per veïnes. això, però vull dir, aquí a la zona de Catalunya no hi ha cap lloc així. Queda més despenjada, potser. Bueno, és Font Romeu, de fet els nostres van a Font Romeu, ho dic perquè la meva parella prepara els nanos per anar-se'n allà. Llavors, clar, ho dic perquè si fem un llistat de coses que ens fan falta, i jo penso que també, però jo crec que jo voldria ser pragmàtic, no? És a dir, que som capaços de crear aquí en el futur i que no sigui una mica utòpic. Ho dic perquè ho trobo molt bé, això que dius, i seria ideal tenir una presa sempre, no? Però crec impossible. Ara, què podem fer, què podem tenir al territori proper perquè ens ajudi a dinamitzar i no passi això que diu l'Albert o que, no sé, jo crec que hi ha coses que les podríem aconseguir. El que passa que ens ho hem de creure i hem de crear una marca potent, no? I anar tothom a la una. Exacte. No podem aspirar a fer segons què si no tenim una bona base. Sí, la base la tenim pràcticament destruïda. Malament, és que no tenim ni una base estructurada, diguéssim, a nivell comunitari, totes les entitats que formem part, que parlem això amb nosaltres, doncs aquests espais de debat, no? I on a partir d'aquí neixen i creixen coses no hi és. Si això no està clar, anem amb una proposta a Barcelona, on sigui Brussel·les inconsistent, sense fonament, bueno, això es pot bé, perquè de Font Romeu hi ha, que és, no podem competir. De bo això d'avui sigui el punt de partida, no?, per començar a traçar aquestes estratègies. Jo massa repetidament, però quan he començat... Segur que ha pres nota. El missatge de la coordinadora és, escolta, si us plau, implementem, no? Perquè escolta, realment s'ha veritat molt, implementar. La tractoria necessitem acció directa. Podem parlar molt i quan acabem dic, com ha anat? No hi ha molta gent, tot i que els que heu vingut genialíssim, que ho he enviat a tothom, és una hora complicada. Com ha anat? Molt bé, però la gent té la sensació, crec, bueno, està bé, una xerrada més, un llibre més, un document més, un vídeo més, però què en farem d'això? És a dir, què canviarà l'any que ve, d'aquí 2 anys, no? Podem parlar de triennis, de quadriennis, és igual. O no, hi haurà acció, es passarà alguna cosa i no en canvi, ens tornem a reunir d'aquí 4 anys i ens ho posem sobre la taula, què passarà? Tot anirà amb les canes, ja no, jo ja no puc, hi ha més nens, no, els blancs. No. Jo ja ho dic perquè em puc assustar, jo tinc els nens, faig embolitar els nens, els fills dels que no ho sé, jo dic això perquè m'agradaria pensar que ens creuem prou com per ser capaços de fer que passin coses, no? I no només explicar-les que són molt bonics i que... Dic jo, Abans de donar pas a l'últim ponent, el David... Sobre això jo crec que al final no estem ni aquí ni allà. Saps? Estem en una zona intermitja que dius, ostres, és bo perquè està a prop de Barcelona i està a prop dels Pirineus, però tothom també veu que no té referència, no? Els de Barcelona veuen, allà és muntanya, els de muntanya veuen, no, però allò no és muntanya. Saps? I al final potser estem en una zona... Terra ningú. Exacte. Però d'altra banda, perdona, però jo crec que estem en una zona amb més potencialitat del món. Abans que es creés els albergaràs allà refugis que hi vaig molt sovint, em diuen el xuclador. És el túnel del Cadí, em diuen el xuclador, el berguedà no s'hi ha ningú, tot cap d'alt, no? Però abans d'això, l'estació més propera de Barcelona és el Port del Comte. El primer territori que tenim on neixen els Pirineus és aquí. És a dir, quan una persona a Barcelona agafa el cotxe, a part del xuclador, on se n'aniria per lògic és aquí. Tenim un territori que està molt menys dinamitzat, però també menys explotat que la Cerdanya, etc. I som totalment incapaços de treure un rendiment com podria ser. T'ho dic perquè a França, quan torno, tinc enveja. Enveja de dir, com pot ser que aquí no ens ho fan això, i és això, no volum de gent, sinó turisme, és a dir, que ho tinguem clar quin tipus de turisme volem i de qualitat, però no ens ho creiem, perquè per començar venim de la cultura de mirar Barcelona, si jo recordo això, no? L'èxit és tenir una carrera, anar-te'n a Barcelona i fer de no sé què, doncs per mi no, per mi l'èxit és quedar-me aquí i dir que maco, no? Que maco tal, no ens ho hem cregut mai, i els empresaris no ens ho creiem, i crec que no ens ho creiem en el moment que no som capaços d'anar tots junts i de dir, van a marcar Pirineus i anem on faci falta, no ens ho creiem. I després també hi ha les batalles internes, penso, de jo miro per mi, hem de tenir alçada de mires. Si no som capaços de mirar pel territori de forma col·lectiva, patirem. I si això vol dir sacrificis personals o sacrificis a nivell empresarial, s'haurien de poder fer, s'haurien de voler fer. Estem disposats a això. És a dir, això d'avui no és un joc, jo no ho prenc com un joc ni com una xerrada, ho prenc com una oportunitat molt seriosa, perquè he estat en moltes xerrades, he sigut 8 anys director de l'ESCAM, moltes xerrades en molts espais de debat i continuo trobant a faltar l'implementació. Tornem a xerrar, no, jo ja vindré, i d'aquí, no sé, és que el cuerpo aguante, però ens ho hem de creure, per tant, jo crec que sí que tens raó, ens miren així, no ens ho hem cregut mai que són Pirineus. Quan dius Pirineus, ara ja t'ho deia Biosca, tot el respecte comprat, jo crec que això és política pura i dura, i no sé fins a quin punt sí o no.
Vale? Això és la meva opinió. Però són Pirineus, i tant que són Pirineus. I jo els dic als meus fills on vivim, o vivim als Pirineus, o per què no, aquí hi ha 2.400, que no és veritat, però no ens ho creiem això. Semblem el Pirineu de segona. De segona, si tenim un territori brutal, tenim una comarca bestial, és que només cal, clar, tots els que la volteu ho dieu, hosti, m'encanta, estem tots enamorats d'aquí, sí, tot el que dius. Per tant, primer sensibilització, diguéssim, administrativa, empresarial i social. O sigui, fem pedagogia, no? Jo als pares i mares sempre els dic, hosti, el que tenim aquí, i la canalla, i em diuen, no hi he estat mai que no he anat al moviment. No, és a dir, o els nens trepitgen el territori, el coneixen, el respiren, el senten, o tenim un problema als pares. No hi he estat mai, gràcies a dir-nos, dic, res, endavant, jo penso que és sortiu, no? És l'única manera que ho defensarem i direm, hòstia, és que això cal. És, acabo, però una oportunitat de no inversió, és a dir, l'esport que és medi natural, evidentment hi ha les seccions d'esquí, això, però l'inversió que hem de fer nosaltres és zero. I ara tenim, l'inversió està feta, no? El que hem de fer és preservar-la. És a dir, mai una inversió tan barata ens pot sortir tan rendible com a país. De fet, l'única lligat amb el que deies, a nivell empresarial es fa molt cadascú pel seu compte. Això és un error. Per exemple, el que és l'estació d'esquí de Puig de Vansa no és que hi hagi una persona al capdavant i que ho gestioni tot, no? És un cas molt peculiar que diferencia de la resta, que és que penja de dos ajuntaments i jo el que em cuido és que funcioni. Jo cobro el meu sou, evidentment, però de la part de beneficis i de la part del que pot generar beneficis directes i indirectes són per l'estació i pel territori. Això és un cas una mica peculiar, però que per altra banda, de les 7 estacions d'esquí de fons que hi ha a tot Catalunya, el 60% de l'activitat és funció de blancs. Amb això vull dir que és un territori molt atractiu, molt proper, però que s'han de fer les coses ben fetes i continuar preservant aquell territori. Si no el preserves... Perds el principal actiu que perds el tens. principal actiu. L'actiu més barat I el més important. l'únic que has de fer és intentar no destruir-se. I si es fa ben fet, funciona. Funciona, filtres, perquè és... Bueno, la gent que ja pugen a fer una activitat concreta que prèviament s'han informat de com és aquesta activitat i no és una activitat de traslladar una activitat que es fa cada dia a la muntanya. No, per error. És una activitat només realitzable en allà. Exclusiva d'aquell lloc. Exacte. Però és que el primer que s'ha de creure és l'administració, perquè Barcelona, no sé si s'ho creu això, és a dir, Barcelona ens mira una mica com el jardí, no? I posen els ossos, bueno, no sé si els ossos si o dreta-esquerra, però és que hi ha un ramader, és a dir, hi ha una sèrie de coses aquí moltes que no es parlen realment, no hi ha un espai de debat, i si és, nosaltres no hi participem, que aquest és l'altre problema, no? És a dir, ha de passar això, hi ha d'haver un treball clar i transversal per decidir o veure entre tots quina és la millor política habitatge a la zona de Tuixén-la-Vansa. Què passa amb això? És que parlem clar perquè no n'hi ha de cases, no? I Tuixén, que és una vall preciosíssima, tot vi, no sé què, parlem de moltes coses, posem-hi... S'ha d'abordar des d'una perspectiva transversal, que és una qüestió que torno a repetir, no sé, potser els arribarà a les orelles, però no s'ho creuen, no ens creuen, i som el seu jardí, el seu pati de joc, i estem aquí, que magos, no s'ho creuen, i nosaltres continuem sent 4, i no ens creuen. I si no som capaços, i com que cada cosa fa la seva treta, d'unir-nos, serà molt difícil que ens creguin i que passin coses reals, que hi hagi polítiques que accionin directament al territori, serà molt difícil. Jordi, ara et donem pas, ara sí. El darrer ponent que ens acompanya, ell ve en representació del Movember Month. No sé si tots coneixeu el moviment, d'on surt, però si ens en vols fer 5 cèntims, així situem tothom. Movember és una fundació benèfica que tracta sobre la salut masculina, ¿vale? I concretament tracta el càncer de pròstata, dels testicles, salut mental i llavors la prevenció del suïcidi en els homes. I bueno, bàsicament és que això va néixer l'any 2003 a Austràlia. Eren un grup d'amics que tenien un amic seu que tenia càncer de pròstata i van decidir què fem per promoure, quina cosa podem fer, i va ser de deixar-se el bigoti. Per això avui porto el bigoti, que és durant tot el mes de novembre que es va anar deixant creixent, i llavors al final de novembre ja te'l talles o te'l deixes si t'agrada. I bàsicament s'ha de destacar que segons l'Organització Mundial de Salut hi ha 510.000 casos de suïcides en tot el món d'homes.
i és el càncer de pròstata és el primer càncer més maligne per als homes. Llavors, el que nosaltres diem Movember, Solsona Movember perquè som un grup d'amics que ens agrada la muntanya, ens agrada córrer, ens agrada bici i ens estimem el territori i vam decidir, per què no podem fer una iniciativa d'aquestes característiques aquí a Solsona? I bàsicament vam engegar l'any passat, el 2022, i vam fer uns codis QR, anaves a la botiga del Tàndem, et descarregaves el track i llavors feies un donatiu i arrel d'això et regalàvem una bossa i podies fer un track, ja sigui BTT, bicicleta de carretera, corrent, caminant, en família, qualsevol, la ruta que cadascú vulgui fer, la podia fer. I aquest any hem engegat amb una nova iniciativa, ja que un altre company s'ha adherit i es dedica al món de... treballa amb la gent que porta cadires de rodes, hem fet un circuit adaptat per a la gent de cadires de rodes, o si vols passejar amb un cotxet amb la família, ho pots fer. Hi ha una ruta llarga de 5 quilòmetres i una altra ruta de 3 quilòmetres. Molt bé. Pel 18 de novembre teniu alguna acció entre mans? Sí. Es pot fer spoiler? No encara? Sí? El 18 de novembre hem decidit de fer un esmorzar. Ens reunim a la botiga del Tàndem i allí donarem cafè, coca i xocolata per als assistents. Llavors la gent que hagi fet l'aportació o la donació podrà fer la seva donació i podrà descarregar-se el track per poder anar conjuntament amb la família o amb qui vulguis, o amb el conjunt de gent que vulgui fer la ruta de gravel, també hi ha una de gravel, de TT, ruta de ciclisme, la familiar i aquestes dues curses, no són curses, és rutes, anar a passar el dia i gaudir de l'entorn que ens envolta, que és meravellós. I llavors el dia 19 hi ha una fira a la Coma, que és la Fira de la Neu, i juntament amb perquè nosaltres tenim col·laboradors, que és el Picogràfics, el Tàndem Solsona i la Bòfia Esquí, que són els que ens ajuden a col·laborar amb nosaltres. I els de la Bòfia, els que faran una ruta en BTT i també podràs fer la donació allà dalt, i llavors aquest any fent la donació tindràs donarem una samarreta. Llavors a final de mes vam decidir de fer qui faci una ruta corrent o caminant i una de BTT, qualsevol, BTT, ciclisme o gravel, entrarà en un sorteig i llavors hi haurà premis especials per als que hagin fet la ruta aquesta. Aquesta ruta nova que comentes que es pot fer amb cadira de rodes és un exemple d'inclusivitat, no? Que tothom, siguin quines siguin les seves capacitats, s'hi pugui sumar i... Sí, el que passa és que clar, vas a mirar i s'intenta poder fer la ruta adaptada però realment et trobes molts paranys, no? Hàndicaps a tot arreu. Sí, perquè és impossible poder-ho fer, però ho hem intentat i jo crec que la gent gaudirà. Molt bé, una bona combinació d'esport, solidaritat, no? I aprofitant l'entorn que... I l'any passat vam recaudar 500 euros i aquest any, si podem, intentarem guanyar-ne. I tot el benefici que obtenim nosaltres és per l'associació aquesta de Movember. Molt bé. Gràcies per l'aportació, Jordi. Bé, ells ja els han fet una repassada, no sé si a algú de vosaltres li ha quedat alguna cosa al tinter o si algú del públic vol aprofitar per intervenir. Sí. Mira, jo començaré a dir diverses coses. Podria fer un discurs, vull dir que per respecte a tothom no ho faré. Jo sóc un home del Pirineu, he passat moltes estones, molts dies, molts mesos, a dos pobles del Pirineu, Arsèguel, que coneixeu, el que dit, i Saldes, la falda del Pedraforn. Moltes estones, he parlat amb molta gent, he viscut molt intensament i per tant he pogut passar els problemes del Pirineu. Aquesta sessió l'hem promogut la Fundació, perquè si no, no hagués fet.
i per tant no és que jo em posi medalles, però és el que hi ha. I això és el que hem fet totes les comarques de Catalunya. La setmana passada estàvem a la Seu, Urgell, etc. Jo també dir-vos que fa 6 anys em van operar d'un càncer de pròstata. Vull dir que, afortunadament, estic encara aquí amb ganes i amb força de tirar endavant les coses. Bé, mireu, jo quan la vida m'ha donat l'oportunitat de veure moltes coses, tant els Dolomites, tant els Alps, tant els Andes, d'anar al sud de França, a Font-romeu. I esclar, se't posa... penses, perquè nosaltres no ho podíem tenir, això. I no ho podem tenir perquè fallem. Fallem nosaltres. No vosaltres, el conjunt. Mireu, jo vaig ser el comitè organitzador dels Jocs de Barcelona en 92. I a mi em feia molta il·lusió que el Pirineu català tingués uns jocs d'hivern. Sense fer bestieses. Sense fer bestieses. Perquè, desgraciadament, un personatge va començar a dir bestieses i tot allò es va perdre. No ho vam perdre, vol dir els de Madrid i els d'Aragó ho vam perdre nosaltres. Això ho tinc claríssim des del primer moment. Jo, per exemple, he dit a l'associació el vicepresident és el Francesc Nauger, igual tu coneixes del món de l'excursionisme, ha estat president de la federació, etc. I és el vicepresident. Realment, ell, per exemple, intenta fer coses, saber dades. Es baralla amb els Mossos d'Esquadra, amb els agents rurals, amb els bombers, per saber, per exemple, accidents. Quants accidents tenim reals? No ho sabem. No ho sabem perquè tothom guarda les seves dades, és el que deies. No hi ha col·laboració. Tothom va a la seva. I això és un tema que no ens ho podem permetre. Nosaltres, els molt grans que som un poble petit. I per tant hem de sumar, no hem de restar, no perquè aquell diu blanc o perquè aquell és del partit blanc, però com jo soc del partit negre, resulta que tu has dit blanc, encara que ho has dit molt bé, i jo com que soc el negre dic el contrari. Això és el que funcionem, no ens enganyem. Aquest és el nostre país. Aquest és el nostre país. I per tant, jo crec que entre tots hem de canviar aquest dinamisme. Si una cosa és positiva, i en aquest cas pel Pirineu és positiu, i el Pirineu no és conegut arreu. Tu passeges pel món i parles del Pirineu, és com parlessis de, no sé, encara es pensa que hi ha toros i... perquè això és així, no ens enganyem. He visitat, no sé, més de 100 països del món, i quan tu parles del Pirineu no saben ni què és. I hi ha gent que ve i dius, escolta, a 100 quilòmetres o 150 quilòmetres tenim unes muntanyes precioses. I diuen, sí, no hi ha platja aquí, no. Escolti'm, també tenim platja. Però també tenim Pirineu, tenim muntanyes i tenim llocs extraordinaris. I això és el que hem de vendre. Jo entenc la problemàtica de dir massificació. I aquí estic d'acord que hem de regular i hem de fer... Ara també penso que mica en mica la gent l'hem d'anar educant. L'hem d'anar educant. Que allò és seu també, que no tires un paper a casa, sinó que el reculles i el poses en una paperera o te'l guardes, com he fet tantes vegades, i no hi ha lloc per guardar i el poses a la butxaca i després quan arribes a casa tires la deixalla que correspongui. Aquesta cultura és la que hem de tenir en compte. Perquè tenim un territori extraordinari que hem de vetllar. I quan tu et passeges per aquestes muntanyes del món i veus com funcionen, i veus com funcionem nosaltres, és que som els parents pobres. És dir, jo per exemple, l'altre dia estava amb la coordinadora de les estacions d'esquí nòrdic.
esclar, les estacions d'esquí nòrdic són les pobretes del món. Per exemple, no sé si ho sabeu, però jo us ho dic, doncs cap estació d'esquí nòrdic té canons de neu. Bueno, un, dos, sí. Però moltes vegades que facin neu, ja està, com si això fos bufet un procés. I per tant em sembla una iniciativa excel·lent el que siguin estacions de muntanya durant tot l'any, fent activitats, promovent activitats. I crec que això és el repte que teniu totes les estacions, no només les de nòrdic, sinó també totes les altres. Les altres encara tenen una estructura més important i encara poden fer més coses, però és important això. I és important sumar, agafar els de BTT, els que fan 30.000 coses a la muntanya, senderisme, etc., i fer activitats ajudant-nos tots, no deixant només que uns, ajudant-nos tots, sumant. Jo crec que és una paraula que tindríem de posar aquí, sumar. Tenir molt clar què es fa a cada territori. No, i adaptar-se a cada territori, evidentment, i respectar la natura, fonamentalment, perquè si no perdem el que tenim. És que és anar contra els nostres interessos, no contra els nostres interessos, contra el que nosaltres vivim. I jo crec que de les trobades que hem fet en aquests llocs hem tret coses importants. Primer, quan es fan activitats esportives de qualsevol tipus, necessites tècnics. I no tenim tècnics, tu has dit. I no tenim tècnics capacitats. Bé, escolta, després de molt d'any de lluita, a la Seu d'Urgell tenim un INEF, que està al tercer curs, que és molt lluny de molts llocs del Pirineu, evidentment. No és allò. Però bé, en tenim un. Avui dia, per informàtica, es poden fer classes telemàtiques i després les presencials es fan allà. Però, esclar, és que també tenim problemes d'altre tipus. Per exemple, els esportistes, no tothom pot fer esport important. Necessiten unes revisions mèdiques. Qui fa revisions mèdiques per fer esport, proves d'esports? Qui ho fa? Ningú. A no ser que vagis a Barcelona o coses d'aquestes. És dir, nosaltres, totes les comarques tenen més o menys un hospital important. Per què no es busca un dia al mes, un dia a la setmana, un dia, en funció de la capacitat, perquè en allà es desplacin uns metges de medicina de l'esport i facin aquestes proves? Però aquí es fa això, El Cimetir de Manresa, la Carme Covelles, no sé si la coneixeu, la Carme, tot sovint ve a Solsona un cop a l'any, un cop cada 2 anys, i fan proves d'esports aquí a la clínica d'aquí a Solsona. Cada any. Són proves d'esports bàsiques, però quan venim tens un electro en ple esport. Jo crec que això és important que es publiciti i que s'informi a la gent de fer aquestes proves. Pel ciutadà normal. Una escola de ser bàsic, ser esportista igual a prova d'esport. Pel ciutadà normal, tu vas al metge i el metge et diu, faci exercici físic. Sí, però no sap. Perquè quan et donen un medicament et diuen pren la pastilla d'aquesta marca i tal i qual. Però fer exercici físic, què passa? Perquè et diu, vostè faci piscina. I si tens una piscina a prop, vas a fer piscina. I comences a anar com un boig i resulta que tens un problema a l'espatlla i t'empitjora moltíssim. Per què? Perquè, clar, no s'orienta, el metge diu això, i qui orienta aquest pobre ciutadà què ha de fer per superar aquest mal? És dir, clar, és que tot això, és dir, a nivell de ciutadà del carrer, a nivell d'esportista, una mica normal, diguéssim, de practicant, una mica d'esportista d'èlit, tot això són etapes que ho tenim abandonat. I crec que tot això
Per això fem aquestes sessions. Per això aquestes sessions són molt bones, molt positives, perquè segur que coses d'aquestes, i jo en tots els respectes, segur que no les heu parlat quasi mai amb ningú. Avui les hem sentides, almenys molts de nosaltres les hem sentides per primera vegada. Jo desgraciadament no, però molts ho has dit per primera vegada. I aleshores veiem la quantitat de coses que hem de fer. I estic d'acord, les hem de fer. No podem quedar-nos ara i qui les ha de fer? Jo ho sento a l'ànima, m'agradaria que ho fes l'administració pública. M'agradaria que ho fes l'administració pública. Però jo he estat 806 dies secretari general de l'esport. 806 dies. I durant aquests dies sé les limitacions que jo tenia. Encara que tothom pensava que jo era el rei del mambo i que amb l'esport podia fer el que et vulgui donar. Sé les limitacions que tenia. No només de pressupost, sinó de canviar lleis, de canviar normatives, de canviar coses. És dir, de veritat, i això, perdoneu, em faci una referència familiar que deia el meu pare. El meu pare sempre deia, aquest país, com que l'administració no hi ha sigut o funcionat com ha calgut, però una sabata i una espardenya, doncs Catalunya l'ha fet els ciutadans. Crec que l'hem de fer. Podria dir una cosa, això que diu... Perdó, No, ningú millor que vostè per posar-hi l'accent més estat secretari general de Correia i millor ningú que vostè. I una cosa que trobo a faltar a l'administració és la transversalitat. És a dir, és veritat que hi ha unes limitacions pressupostàries i també, si vol, culturals i socials, però hi ha transversalitat. És a dir, en el moment que hi ha un departament que pacta l'agenda rural, n'hi ha un altre que parla del tema d'esports. Quan tu vas als dos departaments, són dues línies diferents, dos polítics diferents, dos discursos diferents, tu estàs al mig i dius, no, és que ens ho hauríem d'entendre, no existeix. Clar, i el que diu vostè, penso, és veritat, l'administració potser no li podem reclamar que sigui l'agent principal, però sí que considero que ha de ser corresponsable. És a dir, si la fundació, jo no sé, ara ho desconec perquè no estic en el cas que vostè està, però si la fundació que vostè presideix, bé, doncs té el suport, jo entenc que nosaltres hem vingut per donar suport a això, i pot ser una mica el fil conductor, sumar l'administració i tots els agents empresarials, educatius, etc. i creure'ns que sí que som capaços de generar un procés, perquè no? És que tot el que ha dit vostè, cada vegada que ens mirem al Pirineu, veiem la potencialitat. És veritat que hem passat 40 anys a la foscor i això, vulguis o no vulguis, ha tingut molt a veure. Però, ostres, no som capaços de creure'ns i de fer-ho, de tenir alçada de mires i de convertir-nos en aquest Pirineu que pensem que és possible, jo crec que sí. Jo crec que sí, senyor Xus, per això que si realment compti, jo ho dic, per almenys el part que ens toqui, continuarà al 100% i col·laborarem amb tot perquè el benefici és comú, que és benefici de país. Bé, moltes gràcies, Pere. Jordis, que ara he vist aquí postit. Hi ha 3, Mavi, Fidel i Albert, gràcies per ser avui aquí, per les vostres aportacions. I ara donarem pas a l'alcaldessa perquè tanqui aquesta sessió i si voleu després aquí fora ens hem preparat un refrigeri, podem seguir de manera més distesa. És aquí mateix. Donar-vos les gràcies un altre cop per ser aquí. Doncs això que deia el senyor Sus també, que continuem ajudant-nos, que sumem entre tots. I res, gràcies al president de la Fundació i un altre cop agrair d'haver pogut fer l'acte aquí al nostre municipi.